dir-vos que aquesta ponència no és acadèmica com la resta d'aquesta taula, sinó és fruit de la reflexió, sobre el treball diari de l'equip d'intervenció del SAS. L'objectiu de la ponència és entendre quins són els factors de victimització que afecten a les dones que exerceixen la prostitució, ja sigui aquells que tenen relació directament amb el delicte, com aquells que estan més vinculats amb l'estigma. Intentarem de construir així l'estereotip de que totes les dones que exerceixen la prostitució estan vinculades a entorns d'activitats delictives i intentarem presentar la complexitat de la temàtica. Primer de tot, presento un moment al servei. El Servei d'Atenció Socioeducativa existeix des de l'any 2006, en un any en què l'Ajuntament de Barcelona va aprovar l'Ordenança Municipal de Mesures per Fomentar i Garantir la Convivència Ciutadana de l'Espai Públic, prohibint les activitats relacionades amb l'oferiment, negociació i sol·licitació de serveis sexuals a la via pública. Tenint en compte, es va considerar que el fenomen era massa complex per abordar-lo només des de l'òptica de la regulació i això va fer que s'iniciés el Pla Hàbits, que va donar la creació de l'agència Hàbits per tant de desenvolupar-lo. Aquesta agència, per demostrar els altres protocols i accions, va donar lloc al que avui en dia és el Servei d'Atenció Socioeducativa, a partir d'ara el SAS. L'objectiu del servei, en un principi, i seguim informant sobre l'ordenança, informem sobre serveis socials i personals a les dones, assessorament de tot tipus, derivacions d'altres recursos, s'ofereix a la dona que es vincula amb el servei una atenció a nivell biopsicosocial. L'equip també té la tasca de detectar situacions d'explotació i s'atenen a dones que estan d'alguna manera vinculades a la ciutat de Barcelona. Dir que l'equip utilitza la metodologia d'apropament directe o outreach, que és a dir, que la intervenció es desplaça directament a les zones de Barcelona on hi ha persones que exerceixen la prostitució. Així doncs ens desplacem a districtes com el districte de Ciutat Vella, on sortim durant la franja diurna i nocturna, Sant Martí, Les Corts i Sants Montjuïc, zona franca en concret, durant 40 hores setmanals. L'equip està format per una directora, quatre educadores, dues agents de salut, una treballadora social i una psicòloga. I la manera d'accedir al servei tant és a través del contacte directe al carrer amb les dones o a través de derivacions que ens poden fer altres serveis. A partir d'aquí es considera quina és la intervenció juntament amb la dona més adequada, tant derivació a serveis d'urgència o ja passa més a un pla o una sessió de tractament en el qual s'estipula un pla de treball amb la dona. En quant a la població, com comentaven aquí, com apuntaven algun dels companys, les dones que exerceixen la prostitució a la ciutat de Barcelona tenen un perfil molt heterogeni. Nosaltres atenem tant a dones com a persones transsexuals que exerceixen la prostitució a Barcelona i estan vinculades a Barcelona d'alguna manera. Per tant, o hi exerceixen i viuen o simplement exerceixen. Del 2006 fins al 2012 s'han atès 1.100 dones al servei. No existeix un perfil transversal, però les dades estadístiques que recollim ens revelen que hi ha una diversitat de condicions de vida, però sempre una tendència cap a la pobresa i o exclusió social. Dic que el 85% de dones són provenients d'altres països i el 15% són de nacionalitat espanyola. D'aquest 85%, el 26% estan en situació administrativa irregular, fet que dificulta en molts casos els processos. En quant a nacionalitats, dic que atenem a dones romaneses en un primer lloc, llatinoamericanes i nigerianes. L'equip es troba amb moltes diversitats en referència a l'exercici del treball sexual i de la prostitució, dones que volen continuar l'activitat, dones que la volen deixar, dones que sospitem que són obligades a l'exercici de la prostitució i dones que clarament són obligades. En quant a la identificació, podríem dir que l'equip observa amb el treball diari al carrer que algunes de les dones presenten alguns indicadors del que el protocol de Palerm defineix com a víctima de trata. No obstant, no existeix la víctima perfecta i ens podem trobar tant dones que treballen en condicions de les quals no eren conscients en el moment de deixar el seu país, però que el van deixar per pròpia voluntat i que volen seguir, les accepten, dones amb relacions emocionals d'explotació, que han emigrat dels seus països pels seus propis mitjans, dones que pateixen violència masclista relacionada amb l'exercici de la prostitució,
dones immigrants que han arribat a Europa a través de xarxes de tràfic de persones, dones que han estat raptades, traficades i explotades sexualment. Per tant, la diversitat de situacions és bastant evident. Volíem fer referència una mica a alguns conceptes per tal després entrar en la metodologia d'intervenció. Dic que, bueno, conceptualitzo el tema de les diferents mirades jurídiques de la victimització primària, entesa com el que pateix directament la persona que té relació directament amb el delicte. Com a victimització secundària entendríem les conseqüències a nivell psicològic, social, econòmiques negatives que pateix la víctima en el moment d'entrar en contacte amb el sistema jurídico-penal. I la victimització terciària en referiríem a totes les conseqüències negatives que té l'entorn de la víctima pel fet de ser víctima. Des d'una mirada més social i no tan jurídica, podem dir que des del SAS atenem tant a dones que són víctimes d'un delicte com a dones que exerceixen la prostitució sense cap coacció, sota cap coacció, simplement com a mitjà de vida i estratègia de supervivència. Si tenim en compte que el gruix de dones són migrants, a vegades provenen de contextos socioeconòmics desfavorables, que a vegades tenen persones a càrrec, que a vegades estan en situacions de monomarentalitat, podríem dir que a més pateixen el que sabem que s'anomena violència estructural, que va relacionada amb el que és la violència cultural, que és tot vinculada a tots aquells aspectes de l'àmbit simbòlic, que s'utilitzen per justificar o legitimar qualsevol tipus de violència, ja sigui estructural o directa. Com a exemple podríem posar les coaccions de vudú que utilitzen algunes xarxes de tràfic de persones nigerianes cap a les dones. Aquestes formes de violència des d'una perspectiva de gènere són producte d'una societat patriarcal d'organització social que en certa manera les perpetua. Si a més d'aquest context hostil que hem presentat afegim que la dona exerceixi la prostitució, ja que sigui de forma escollida o no, recau sobre ella el pes de l'estigma. Tenint en compte aquest marc teòric o pràctic que hem presentat, podem dir que l'equip de professionals del SAS treballa per la desvictimització de les dones que exerceixen la prostitució, tant des de la mirada de les pròpies dones, en referència a l'autoidentificació, com des de la mirada dels altres, la relativa a l'estigma social. Us volíem presentar aquesta taula, que és fruit del treball en equip i del debat que ha generat haver de venir participar en aquesta ponència. Us volíem explicar-vos una mica la metodologia de treball, que té com a tres eixos transversals que atreveixen qualsevol tipus d'acció que du a terme qualsevol professional al carrer o a l'oficina. Volíem fer referència a la perspectiva de gènere, entenent que les històries vitals de totes les dones que atenem hi ha realitats socials, familiars i relacionals basades en estructures de poder en les que la desigualtat per raó de gènere i les microviolències hi són presents i han estat presents. Com un altre eix transversal, volíem presentar la perspectiva ecosistèmica, que suposa l'acompanyament de la dona a nivell biopsicosocial. Com a macrosistema, afegiríem la influència que tenen els codis culturals en la presa de decisions, ens referim a exosistema, amb el recolzament social basat en l'orientació i la derivació de recursos, i a microsistema, amb les característiques personals de cada dona. Com a tercer eix fonamental, tenim la intervenció multidisciplinar. L'equip del SAS hi ha diferents perfils professionals, per tant, de tenir una visió polièdrica de les diferents esferes de la vida de la dona i poder-la atendre amb un ventall d'opcions més gran. Ja hem comentat una mica els temes dels factors de vulnerabilitat, però és uns altres aspectes que tenim en compte en qualsevol tipus d'intervenció, per el tema del gènere, el tema de la migració que ja hem comentat, la pobresa, la situació legal que moltes de les dones tenen, el tema dels estigmes, prejudicis, l'imaginari social, el tema de tenir persones a càrrec, el 41% de dones que tenem són mares, en algunes en situació de monomarentalitat, el tema de l'estigma envers la prostitució i el tema de que moltes d'elles tenen una xarxa social dèbil. L'equip, amb la seva intervenció, té com a objectiu o valors l'empoderament, autonomia i poder de decisió a les dones, s'ajuda a través del diàleg i la intervenció socioeducativa, la recerca de recursos propis que té la dona, no sempre identificats en ella mateixa. El fet que actualment
hi hagi, bueno, l'oferta de recursos econòmics per la conjuntura econòmica que passem, doncs no va molt bé. Podríem dir que aquest procés s'accelera i les dones identifiquen molt més en elles les solucions que estan dins seu. Bueno, d'aquesta manera les dones poden recuperar les regnes de la seva pròpia vida amb els seus propis coneixements, fomentant la seva autonomia i la capacitat del poder de decidir lliurement. Des del servei s'intenta no perpetuar la condició de víctima del delicte o usuària de serveis especialitzats, permetent que la dona es posicioni sempre des d'un altre rol. Parlem també de la reducció del dany, que a través de tècniques d'outreach s'aconsegueix un acostament a la realitat de l'usuari que facilita la intervenció en el sentit d'informar i assessorar i pal·liar els riscos amb conseqüències no desitjades. Per exemple, minimitzar els riscos que comporta l'exercici de la prostitució a nivell sanitari oferint material profilàctic o controls ginecològics gratuïts. I el tema de la desestigmatització que hem comentat. Com a eines bàsiques per tal d'aconseguir aquests objectius que es marca el servei, tindríem la facilitació, facilitar l'accés a l'ús dels circuits normalitzats, la inclusió dins dels circuits normalitzats del barri d'on viu la pròpia dona, dels serveis sanitaris normalitzats, etc., i la promoció de l'oci, entenent que el coneixement en el que viuen, és a dir, la ciutat de Barcelona i les seves rodalies, és bàsic per l'empoderament de les dones. Quan la persona acudeix a un recurs especialitzat es pot perpetuar la identificació amb l'estigma, tant des de dins com per part de l'entorn. Si l'accés en un primer moment a circuits normalitzats no és possible, es marca com a objectiu a assolir en el pla de treball amb la dona. Després, el treball en xarxa i els protocols són una altra eina que ens ajuda molt a la intervenció per tal de no solapar intervencions amb altres entitats o serveis i per tal d'oferir una intervenció de més qualitat a la dona. Després, el treball de proximitat i l'outreach és la metodologia d'apropament que permet que l'equip es desplaci a les zones on hi ha els usuaris. No només és una metodologia de treball, sinó és una actitud basada en valors ètics de respecte a la dignitat humana, a l'autonomia i a l'autodeterminació. Així, de tal manera es pot assessorar a l'usuari en el procés de presa de decisions incorporant els coneixements del propi professional sense que aquest constitueixi una forma de pressió, sinó un element per aportar noves idees a la situació i noves alternatives. També s'ofereix atenció psicològica especialitzada, basada en el model constructivista, que ens permet abordar la problemàtica de la dona que exerceix la prostitució des del propi discurs, entenent que la realitat que preval és la de la pròpia dona i la pròpia ment construïda. El model intenta donar a les dones intenta concebre les dones com a expertes de la seva pròpia història, és a dir, els dona un paper proactiu i s'intenten identificar els recursos interns, els elements resilients per emprendre canvis. Des de l'atenció psicològica també es pretén ajudar la persona a protegir-se de noves victimitzacions passant per un procés de recuperació i reparació de danys interrelacionals, establint relacions, noves relacions de confiança amb els altres que permetin discriminar d'aquelles que són abusives, d'aquelles que no ho són. Com a activitats concretes que du a terme el servei diàriament, parlaríem de la derivació a altres recursos. Durant l'any 2012 es van realitzar 453 derivacions a altres recursos. El SAS és un pont de derivació, no té recursos específics, sinó que per això és molt important el treball en xarxa amb l'entorn, amb els altres recursos i serveis, per oferir les mateixes oportunitats a les dones que tenem. Com a una altra acció és l'acompanyament físic a recursos. L'any 2012 es van realitzar 677 acompanyaments. D'aquesta manera, l'equip ens permet treballar des d'una doble vessant amb la dona i amb l'entorn, ja que l'equip, a l'acompanyar la dona físicament, pot fer una tasca pedagògica tant amb el servei on va com amb els professionals i amb la dona, ja que aquesta pot desenvolupar habilitats d'autonomia. I per acabar ja, com a última acció que du l'equip directament i que és la base de la seva intervenció, seria el pla de treball individualitzat, que és un espai de reflexió entre el professional i la dona sobre el procés passat i un projecte la projecció d'un projecte futur, al mateix temps que la dona estableix un compromís amb ella mateixa i amb el seu procés. I fins aquí la meva presentació.